mica el dia somiat, no, demà? Doncs sí, arribem al debut, a la Lliga a casa, i arribem bé, amb un poliesportiu que fa molta patxoca, que té molt bona pinta, en el qual doncs, s'hi ha dedicat molt esforç. Jo crec que és de just reconeixement tant pels treballadors de la constructora com per tots els operaris de govern i tota la gent implicada, felicitar-los per aquestes setmanes en les quals han anat de bòlit i arriben doncs, a complir el pla, encara que sigui l'últim dia, però demà doncs, tindrem un poliesportiu, jo crec que molt digne per un país com Andorra, que la gent segur que la gaudirà molt. Ha tocat doncs, això d'intentar fer un bon partit i sumar la primera victòria. Sí, és el nostre primer partit, però com tots els partits que juguem aquí a casa. Nosaltres volem aprofitar doncs, aquesta il·lusió que s'ha generat, volem aprofitar aquest nou poliesportiu en el qual la gent pot i és cosa nostra intentar que estigui super implicada i que apreti molt i entre tots junts doncs, intentar que el poliesportiu d'Andorra sigui un camp difícil per a tots els rivals i que d'aquí s'escapin poques victòries. Després de perdre l'altre dia és molt important per tu, no? Bueno, això serà una situació típica durant tot l'any. Difícilment nosaltres tornarem a viure el que hem viscut en els últims 4 anys de no lligar mai dues derrotes consecutives. Ho intentarem segur, però això pot passar i hem d'estar preparats. El que sí que està clar és que nosaltres estem convençuts que demà és un partit que si fem les coses al nostre nivell, tenim tot el respecte del món a un equip com Bilbao, que té jugadors que dels quals no fa falta ni parlar, pues, sabem que serà molt difícil, però sabem que si estem al nostre nivell podem aconseguir la victòria. Per com és el Bilbao, quin tipus de partit preveus demà? Bilbao és un equip expert, és un equip amb jugadors que coneixen la categoria a la perfecció i que tenen referents molt clars, que també doncs, han reforçat amb la incorporació de jugadors joves, amb molt de futur i amb molt de talent, no? Però jo espero un partit amb un equip que se les sap totes i que intentarà doncs, que nosaltres no estiguem còmodes al llarg dels 40 minuts. Com va deixar l'equip? Estem bé. Bé, estem amb ganes de millorar o d'allargar el nostre lloc més minuts del que ho vam fer al camp de l'Unicaja. Tenim clar quina mena de partit volem jugar i tenim clar que si estem al nivell que hem demostrat que podem estar, pues, tindrem opcions de victòria. El joc, no sé si et va agradar el joc, l'abús de triples, igual no és un joc tan compensat, no sé si això s'ha d'incidir més, de cara a ser menys previsible de cara al rival, de cara a defensar el rival. Home, jo crec que si alguna cosa tenim és que som molt poc previsibles nosaltres. Jo crec que si tenim una virtut en el nostre lloc és que és difícil fer un scouting del nostre lloc, perquè tenim una velocitat i tenim una manera d'executar les accions doncs, que es fa difícil de preparar. Quan hem guanyat a la Joventut, quan hem jugat contra el Barça, que hi havia el mateix equilibri que l'altre dia, estàvem tots encantats. Aquest és el nostre lloc. N'hi haurà dies que aprofitarem més la nostra força a la pintura, n'hi haurà dies que no, però ni crec que tirem molts triples, ni crec que tirem poc de la pintura, sinó que crec que tenim un lloc obert, un joc agressiu, en el que som verticals i en el que doncs, som valents, i aquesta agressivitat i aquesta verticalitat doncs, és una cosa que ens ha anat bé en la pretemporada, que no té res a veure amb la lliga regular, ens ha anat bé els últims anys i és una mica la manera que volem jugar i és la manera amb la que el nostre públic doncs, ha disfrutat els últims anys i volem intentar, tot i que no és la manera més fàcil
d'aconseguir resultats en una lliga com la Lliga Endesa, però volem intentar continuar sent els mateixos i mantenir la mateixa ADN. En castellà, com veus el Bilbao, com descrius el Bilbao i com arribeu a aquesta segona jornada? Bueno, Bilbao es un equipo muy experto que viene de una victoria, que si bien es cierto que ha tenido una pretemporada un poco más corta que la de los demás equipos, pues la situación que lo rodeó, pues tiene referentes muy claros en su juego, jugadores con mucha importancia, capaces de marcar el ritmo de juego de los partidos, y encima lo complementan con grandes tiradores y con la juventud de algunos jugadores de mucha proyección que enriquece el conjunto. Sabemos que será un partido difícil, sabemos que será un partido en el que Bilbao intentará que nosotros no nos encontremos a gusto en la pista, sin nuestra verticalidad en el juego. Y bueno, un partido en el que el equipo está convencido que para sacar algo de provecho debe jugar mejor que el último partido en Málaga, pero estamos convencidos de que lo vamos a conseguir. Guille estarà demà en la convocatòria, no? I el Nefebi? Guille no pot estar per un tema d'edat. Té més de 22 anys, la CB permet 10 canvis, i nosaltres el Guille el que volem és que jugui. Perquè jugui ha d'estar jugant amb l'equip teva, aleshores si en algun moment per alguna lesió, per necessitat o perquè creiem que ha de jugar, ha d'estar amb nosaltres, estarà, però hem d'anar amb molta cura amb el tema dels canvis, perquè si jugués amb nosaltres tampoc podria jugar amb l'equip B, perquè s'ha de donar alta i baixa. I el Nacevic? El Nacevic, el Filip sí, perquè té menys de 22 anys i pot ser un jugador vinculat. És una cosa que ja sabíem i que és així. La norma és aquesta i no podem fer res.